Una de les activitats més destacades de la Fira Sant Armengol és el 19è concurs de formatges artesans del Pirineu, que aquest any ha comptat amb 130 formatges participants. Durant el dissabte al matí, 47 membres del jurat del concurs proven els formatges que enguany s'han dividit en 9 categories i donen el seu veredicte. A cada categoria hi han de participar mínim 5 formatges. Valoramos la corteza, el aspecto interior, valoramos el aroma, el gusto, valoramos la textura, hacemos una valoración global del queso. En nuestro caso nos ha tocado probar los quesos de leche de oveja de coagulación enzimática. Son quesos muy extendidos, tanto en el Pirineo como en el resto de comunidades autònomes de l'estat espanyol. Durant les diferents edicions del concurs s'ha pogut notar en els darrers anys com ha anat evolucionant l'elaboració dels formatges artesans. No només el concurs ha anat a més, la fira ha anat a més, sinó que ha anat a més el sector del formatge artesà. El sector millora cada any, inverteix en innovació, fa excel·lència, intenta fer excel·lència, i això es nota amb aquesta pujada general del nivell que fa que cada vegada costi més identificar aquells formatges que excel·leixen per damunt de la resta, perquè el nivell és molt alt i, per tant, excel·lir cada vegada costa més. Entre els guanyadors d'aquest any en el concurs de formatges destaca l'èxit de les formatgeries Vila Villera, amb 4 guardons, Formatges Coriols, amb 3 guardons, o la formatgeria navarresa Ardiarana, que s'ha imposat en la categoria més disputada, la de formatges de cabra enzimàtics. Tanto yo como el marido estamos muy ilusionados. Hemos venido 5 años a este concurso y nos hemos llevado 5 medallas. Este año nos han dado el premio de oro en el queso de oveja. Está hecho con leche cruda y han valorado que es un queso que te deja mucho regusto al final, vas comiendo, es cremoso y parece que va a ser es blandito y no parece que va a tener tanto sabor, pero al final tiene un sabor muy bueno. Y les ha llamado la atención al jurado eso, el sabor tan agradable que te deja. El concurs que es fa dissabte al matí serveix com a referència perquè al llarg del cap de setmana els assistents triïn els formatges a l'hora de fer un tast.